Hola, em dic Lorena i treballo dins de l'àrea client, com a tècnica d'informació, senyalització i identitat corporativa. He proposat com a causa solidària la defensa del medi ambient. Soc molt més conscient del que el medi ambient suposa per nosaltres des de que soc mare i penso molt sovint en quin serà el món que deixarem als nostres fills quan passi molt de temps. No col·laboro directament amb cap associació, però sí que individualment a casa prenem moltes mesures per tal de contribuir a la preservació del medi ambient. Sobretot reciclem i prenem molta cura amb l'estalvi de l'aigua. Us animo a que voteu aquesta causa, la defensa del medi ambient. És molt important pels nostres fills i pel nostre futur la defensa del medi ambient. Hem de tenir tots molta cura del nostre entorn.